Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo avui us porto un dels meus vídeos preferits i també sé que és un dels vostres. És el vídeo de preferits de l'estiu, com per tancar una mica la temporada, començar el nou curs i reflexionar una mica sobre les coses que m'han estat agradant, sobretot aquestes últimes setmanes, però també una mica més en general. Ja em perdonareu, però és que estic com nerviosa gravant aquest vídeo. O sigui, no nerviosa, però noto com que la meva veu no està on point. Ja em perdonareu, fa molt que no feia un vídeo. Com sabeu, sempre és un vídeo que divideixo en diferents parts i la primera són lectures. He de dir que aquest no ha sigut el meu estiu més lector, però sí que hi ha hagut dos lectures que he gaudit molt. La primera és Dominicana, un llibre de l'Angie Cruz. Dominicana ens explica la història de l'Anna Canción, una jove de 15 anys que s'ha de casar amb un home que li doble l'edat i anar-se'n a viure a Nova York, al Nova York de 1965. Llavors, coneixem una mica també el context que hi havia a la ciutat, però també el món interior de l'Anna, totes les coses que li passen, com al principi està recluïda al seu pis perquè li fa por a la ciutat, però després es comença a aventurar. És que és una lectura com a que m'ha marcat perquè després he anat pensant en el llibre, fins i tot temps que he estat sense llegir, anava pensant en la història i això la veritat és una cosa que per mi fa que una lectura sigui bona. Una altra lectura que també he estat agafant bastant és 101 Essays That Will Change the Way You Think, que encara no m'he acabat ni molt menys, però sí que m'està agradant com lectura de tauleta de nit perquè el vaig agafant de tant en tant i llegeixo un capítol o dos i la veritat és que conté coses com molt interessants i que sempre després de llegir-lo surto com motivada. Un llibre que m'està agradant molt llegir, però així, com a poc. Passem a la següent categoria, que és música, i és que per fi fa 2 dies que tinc aquesta opció disponible, però estic super obsessionada amb la Daylist. És una playlist que va canviant segons el moment del dia i segons el dia de la setmana. A mi em sembla, la veritat és que increïble que Spotify pugui saber. A veure, sí que potser és una mica creepy, no? Que sàpigui que tu els dissabtes al matí escoltes aquest tipus de música, però és una cosa que, sincerament, si s'han d'utilitzar les meves dades així, sí, perquè jo de vegades no vull pensar quina música em poso, simplement vull música de fons que m'agradi. Podria posar la ràdio, sí, però no és música que m'agrada. Llavors, vull la ràdio especialment per a mi, i això és el que em dona la Daylist. També és una cosa que, fins que no està la Daylist disponible, he estat utilitzant el DJ de Spotify, que, a veure, el mateix. Està bé per quan dius, vull tenir música i no sé què posar, poso això i ja està, i sona música que m'agrada, però la veritat és que m'agrada molt més la Daylist. Una altra novetat musical que m'ha estat tornant absolutament boja és el Shawn Mendes anunciant que treu disc. M'ha encantat saber això. La veritat, preferit de l'estiu. Els 2 singles que ha tret són boníssims i res, tinc moltíssimes ganes de sentir tot el disc sencer. En els meus teenager years era molt fan del Shawn Mendes, així que tinc moltes ganes de que torni a fer música i estic com supercontenta. Podcast, la veritat és que no n'he estat escoltant gaires aquests mesos perquè no he trobat el moment, però sí que quan tenia algun trajecte amb bus o amb tren anava aprofitant per escoltar podcast si podia i la gent del bus o del tren no estava cridant. I podia escoltar el que estava dient la persona del podcast a dintre del meu cervell. La veritat és que dels pocs podcasts que he escoltat, un que sí que m'ha marcat és La màgia de desconnectar A flor de pell de la Natàlia Moller, i la veritat és que m'ha encantat, just el que necessitava sentir en aquell moment. Contingut que vull escoltar i sortir una mica més motivada per enfrontar la vida. Sí, si l'estiu és sinònim d'alguna cosa per mi és de mirar sèries, perquè durant el curs no tinc l'hàbit de posar-me una sèrie, però durant l'estiu sí que tinc moltes tardes mortes o matins o així i aprofito i em poso una sèrie. L'estiu més he estat consumint la meva sèrie de presons 60 Days In. És una sèrie que fa uns anys vam posar a Netflix i vaig mirar les temporades que hi havia a Netflix i després vaig estar fent la meva investigació i em vaig mirar alguna temporada més. Llavors, l'estiu passat crec que em vaig il·luminar i vaig dir vaig a mirar a veure si han sortit capítols nous. I just durant l'estiu posen la temporada. Llavors, l'estiu passat vaig estar mirant la temporada passada i aquest estiu he estat mirant aquesta temporada. No sé com explicar per què m'agrada aquest programa, però simplement una tia de vegades necessita una mica de reality, però no és com reality, perquè realment és com una mica documental, perquè realment la gent que està allà dins, excepte els que estan infiltrats, són gent que està a la presó de veritat i veus com els tracten de malament, la veritat, i res. Trobo que és com informació bona a tenir. Com és la vida a la presó als Estats Units? No una experiència que jo vulgui viure, però sí una experiència com a que em causa interès. Una altra sèrie que he estat mirant és El Mentalista, perquè, sí, buscava una sèrie llargueta, que cada capítol fos un cas, i així com de detectius i tal, com per passar l'estona, i em vaig topar amb El Mentalista, i la veritat és que
tenia poques expectatives i m'està agradant bastant. O sigui, està sent una bona sèrie de companyia, que és tot el que li demano. I també vaig estar veient Vodkin, que és una sèrie de Netflix. Vodkin és una sèrie basada en un poble d'Irlanda, Vodkin, en el que es van produir tres morts. Bueno, van desaparèixer 3 persones al dia de Samhain, com es digui, i llavors van una noia que l'actriu es diu Siobhan, cosa que m'ha fet molta gràcia, però bueno, van de Dove, que és una noia que se'n va viure a Anglaterra però és irlandesa, després un altre, i té un passat com una mica fosc, un altre home que és americà que va fer un podcast, va fer un boom i ara volen que faci un podcast de True Crime. Anar passant els vespres, després de sopar, mirar alguna cosa, et té així una mica enganxat de que dius, ai, tinc ganes de saber què passarà, i la veritat és que està bé. O sigui, va complir les expectatives d'entretenir. A la veritat de moda, i és que no és que jo sigui la noia més fashion del món, però sí que m'agrada com pensar de com combinar les coses, que em puc posar, i la veritat és que he estat molt obsessionada amb els accessoris. Anells, ara no em porto molts perquè no en tinc. És que he estat bastant obsessionada amb uns anells que em vaig comprar, el que clar, em van costar molt barats i se m'ha anat posant feos. No, és que no me'l poso, per exemple, perquè se m'ha anat posant lleig. Després, un altre que m'he deixat a Lleida i un altre que no se'n collons res. Accessoris. He estat molt obsessionada. Ara, aquest cap de setmana, quan estic gravant això, aquest cap de setmana és Fira Tàrrega i vaig jo en la búsqueda de més anells. Per què? Els anells és una cosa que m'he de comprar en persona perquè veieu els meus dits, són molt prims. Llavors, la majoria d'anells he provat a comprar anells per internet i em cauen. I després, aquest collaret, que és una tortugueta i una flor, que m'encanta. Estic obsessionadíssima i m'encanta molt el soroll que fa. És super estúpid, no? Però bueno. Veieu? És que és xulíssim. Potser sí que avui no me l'he posat a mi millor conjunt, perquè el blanc amb el blanc no es veu, però sí que es veu la tortugueta. Que és boníssima, mireu, té com una estrelleta aquí. Bueno, boníssima. És de Solete, la marca de joies de l'Anna Paz, que també un altre preferit de l'estiu, l'Anna Paz. I els vídeos del Camino de Santiago de la Berta Pim. Bueno. És que ganes de ser una granola girl així. Estem en procés. Estem en procés perquè una altra cosa que ha sigut preferida de moda és un esmerrel, nenes. Perquè ara som aquesta tia. Una tia que té unes sabates de muntanya. I que les portaran en el seu dia a dia, però jo no me gasto el que valen aquestes sabates per posar-me-les 4 cops a l'any que vaig a passejar. No. Bueno, és que, vale, per què me les vaig comprar? A part de perquè volia unes sabates Terrenator, saps? Però podem mirar lo mones que són. En plan, aquesta punta rodoneta. I a mi m'agrada molt com queden les sabates aquestes, tipus Terrenator, perquè tinc el peu molt petit i llavors em semblen supercutes. Amb els meus looks diaris, pues queden bastant bé. No tenia cap sabata semblant, no tinc cap bamba negra. I volia una que quan em diguessin anem a fer un tomb per no sé on, anem a caminar per no sé on, podria dir, sí, tinc sabates que em permeten fer-ho. Són literalment els meus bebès. Passem a la categoria de maquillatge, skincare, com ho vulgueu dir, i és que jo tinc un problema. Jo tinc la pell com molt, o sigui, no molt sensible, però sí que a vegades em surten. Aquí, bueno, aquí se'm seca bastant la zona que... o sigui, aquí se'm seca bastant la zona i a més de nervis me la rasco jo. I també aquí sota els ulls, ara no tant, però a l'hivern com que al fred o al mínim estrès, al que sigui, se'm posa com super sec, se'm descami, se'm posa vermell i pica un muntó. Llavors estic intentant anar nutrint la pell d'aquella zona perquè no em torni a passar. I això ho estic fent amb aquesta crema de ceramides que porta també ceramides, àcid hialurònic i niacinamida i va sense fragància. Llavors, com per l'àrea sensible m'està anant molt bé, m'ho està curant bastant. També utilitzava una de l'Avent, però aquesta és més barata i també em funciona. Llavors, també una altra cosa important, no rascar-se així. Llavors, per no rascar-se, a mi funciona portar maquillatge, ¿vale? Perquè si sé que porto algo, no me rasco. Si no porto res, me rasco. És que ho tinc com les arrecades. O sigui, com a la zona de les orelles també. Tinc unes arrecades, aquelles que fan forma de gota, no me les vaig comprar perquè siguin fashions. Me les vaig comprar perquè així no em puc rascar així quan estic d'exàmens o estic estressada
tendeixo com a rascar amb l'orella. Llavors, si porto unes arrecades que em tapen la zona, no em puc rascar, ¿vale? Una s'ha d'anar buscant estratègies. Llavors, correctors, el dia que me'l vull posar, si algun dia no me'l poso, doncs tampoc passa res. Corrector, el dia que me'l vull posar, em poso aquest. El Skin Loving Sensitive, que la veritat és que m'està agradant molt. Mireu, és el que porto ara. Té molta cobertura, molt amable amb la meva pell, així que ens agrada. Aquest preferit, és que quan el vaig descobrir, nenes, vaig flipar. Vaig anar a Clarel a comprar un 20 ongles, ¿vale? I vaig veure aquest, fantàstic, és que mireu com de mono és. Mireu que mono. Jo vaig veure això i vaig veure que es deien High Shine Brilliance. I dic, bueno, vaig a provar, està com provant pintallavis. I vaig veure això. I dic, bitch, és fantàstic. I automàticament em va recordar el Black Honey, que el tinc així. Que, vale, no és el mateix, però sí que és un vermell amarronat, que aquí no, comparat amb l'altre no es veu tan amarronat, però als meus llavis trobo que el resultat és bastant similar. I aquest val molt menys. Amb la que m'he comprat aquest i 2 pintaungles per poder-me fer la semipermanent a casa, compro el Black Honey. Llavors, pues, una tia ha de mirar per l'economia. Passem a la següent categoria, que és menjar, com la de menjar. Un dels preferits és el restaurant... És que abans de l'edició, corregeix-me si ho dic malament, però em sembla que és de Pico de Gallo o alguna cosa així a Barcelona. És un restaurant de menjar mexicà vegetarià. Continua soviari! És que va estar boníssim. Per exemple, no hi ha tanta opció vegana i la veritat, a mi, que el menjar mexicà m'encanta i a sobre que fos tot vegà, és que fantàstic, nenes. Somio amb aquell dinar. Potser perquè tampoc he provat coses millors a la meva vida. Clar, suposo que quan tens 4.000 restaurants vegans per triar, pues, potser no és el top, però la veritat és que està boníssim. Vull dir, que si us ve de gust menjar mexicà a Barcelona, està gràcia. Que vam anar a mirar els carrers decorats i després vam anar a dinar. Boníssim. Així, en la meva vida, day to day. Els wraps, tot, si m'ho puc menjar en wrap, embolicat amb una tortilla, m'ho menjaré. Cigrons, una mica d'arròs, una mica de... enciam, fet així un burrito, tot cap dins. Sí, m'encanta els wraps, és una manera divertida de menjar, he estat obsessionadíssima i durant el curs continuaré estant perquè és el menjar perfecte. Ho fas un dia, te muntes els wraps, els deixes fets a la nevera i després els passes per la paella. Fantàstic. He estat bastant obsessionada amb amanida de llegums, tipus amanida de cigrons, amanida de llenties, amb diferents verduretes, també plat de l'estiu bastant top. I les infusions del Lidl, n'hi ha una, el té verde amb jazmín, la infusió de Moroccan Peppermint Style i la de Turkish Apple. Aquestes dues últimes només estan com en setmanes específiques, però no sé, al meu n'hi havia un munt perquè ningú les anava a comprar, suposo, perquè la gent no sabia lo bones que eren. Estan boníssimes. Passem a plans, coses divertides que he fet aquests mesos, que aquesta és la meva categoria preferida. Molt divertit, perquè vaig tornar a fer un concert a principis d'estiu per fer un sopar literari aquí en un poble dedicat a Salvat Papasseit i l'any passat el vam fer dedicat a Vallverdú i també vaig anar i aquest any he anat a tocar. Superguai, o sigui, superguai perquè va ser sortir totalment de la meva zona de confort, explorar nous tipus de música, o sigui, tampoc ens flipem, era jo tocant amb la guitarra, però sí que coses que amb la veu no m'havia atrevit a fer i tal, i vaig dir, m'atreveixo, i va sortir bé. Què he estat fent aquest estiu? Aquest estiu vaig estar 2 setmanes treballant en un casal i va ser super divertit. Havíem d'agafar un bus, tal, era una cosa que a mi al principi em feia com un munt de respecte, però va ser superguai i sobretot va ser demostrar-me a mi mateixa que si volia fer una cosa la podia aconseguir i m'ho podia passar superbé. Això, volia fer una cosa, tenir una mica de por però fer-ho igual i que sortís superbé i que fos superdivertit, això és el que ha sigut el meu preferit. Una altra cosa que ha sigut superpreferida és que m'he passat mig agost fora de les Terres de Ponent, fora dels 40 graus diaris. Victòria. No, però superguai. Vaig estar a casa del meu nòvio, bàsicament, perquè era el seu cumple i després ja era la festa major. I també molt divertit a favor d'anar a altres pobles, descobrir com viuen la festa major allí. Cada lloc ho fan diferent, he descobert. I, bueno, conèixer tradicions, tal, a mi és una cosa que m'agrada. Després, per acabar, la meva festa major, la veritat, molt guai. Sí que ha sigut una mica diferent a altres anys, però molt divertida igualment. A mi, Give Me a Bit of a Sound of a Gralla,
i ja estic contenta, o sigui, una mica de cobla també, una mica de sardanes allí a la plaça, vermuts i una mica de cultura popular a la tarda. A més, fa moltíssim que no sortia de festa i vaig sortir fins a les 4 del matí, que per mi que soc una abuela, és moltíssim. I m'ho vaig passar superbé, o sigui, feia molt de temps que no sortia de festa, m'ho passava superbé i va tornar a aparèixer la joventut a dintre meu i va ser un dia superguai. Passem a apps, perquè si a mi m'agrada alguna cosa és descobrir noves apps i a mi així, com a mitjans d'agost, vaig descobrir l'app de Substack. Bueno, aquí, en vena. Com us dic? Què és aquesta app? Us ho vaig ensenyar, ¿vale? Tu vas al teu dispositiu mòbil i descarregues l'app de Substack, on jo també tinc una publicació, perquè em vaig animar, ¿vale? I bàsicament, tu aquí tens com un apartat que es diu Notes, que és com si fos Twitter, la veritat. Però el guai és que està subscrit com a articles. Anem a obrir-ne un, per exemple. September Ins and Outs. És el tipus de contingut que consumeixo aquí. I res, doncs una noia escriu un article ben divertit i tu, a més d'estar scrolling a l'Instagram mirant 40 TikToks i no recordar-te res, te poses aquí, te llegis un article i després te'n recordes de lo que has fet. Que a mi això és una cosa que em passa. Ja en parlarem en un altre vídeo si voleu, perquè si no aquest se'ns allargarà moltíssim. Però sí, però estic com passant de les xarxes de contingut ràpid a les xarxes de contingut lent, que requereixen la teva atenció, que requereixen que et posis, que tu llegeixis. I bueno, hi ha molta gent aquí que vol ser escriptora i tenir la seva publicació. Jo sóc una d'elles i em podeu seguir, es diu... Us deixaré el link a baix, ¿vale? Però si poseu a Google notes by stiovan.substack.com us podreu subscriure. I si no, podeu anar a la descripció i buscar el link. La cosa que he fet, seguint la línia aquesta de passar del contingut ràpid al contingut lent i més pensat, és que m'he tret l'Instagram i el TikTok del mòbil i els tinc a l'iPad només. Llavors, és com, o sigui, no que estigui en contra, però sí que és com conscient. És jo dir, ai, vaig a mirar una mica Instagram i m'hi poso. Ai, vaig a mirar una mica TikTok i m'hi poso. No, de cop dir, ai, però si jo havia de fer això, com que m'he passat mitja hora al TikTok, ¿vale? Crec que ens entenem. Estem a coses random. La primera, tenim com un playlist book, aquesta pegatina, mireu que mona. He anat agafant Normal People, que és el meu llibre preferit, i res, d'apuntant aquí les meves frases preferides. I això, amb els llibres que vaig llegint, altres coses que també vaig apuntant, doncs, per exemple, com jugar un joc de cartes. Sí, jo això ho faig, ¿vale? Així tinc 2 llibretes amb una. I res, jo què sé, formacions que he hagut de fer per la feina, també ho tinc aquí. És un common placebook, és bàsicament un lloc on juntes tot el teu saber aquí juntat i és una cosa com que em sembla super divertida. També un altre preferit, ara no el tinc aquí perquè ja m'he portat a Lleida. He començat un àlbum de fotos i m'he adonat de la quantitat de vegades que no faig fotos tipus d'àlbum, faig fotos estètic i ja està, però faig fotos com de record. I ara és una cosa que estic intentant fer, de dir, fem una foto d'àlbum. I està sortint bé. Altra cosa preferida, fer-me les ungles, me les he fet jo amb la làmpara LED. Són de gel i la veritat és que estic supercontenta com m'han quedat aquestes. I res, és una cosa com que per estalviar me les faig jo i me les faig de gel perquè les pintades em duren res i menys i m'agrada veure'm amb les ungles fetes. Me sento puc together. Últim, una altra cosa que he estat fent molt aquest estiu, especialment els primers dies d'agost, és ganxet. He estat sent una obsessionada del ganxet, he fet un munt de coses. 3. O sigui, per mi fet 3 coses és moltes. La primera, i la veritat és que ha sigut molt divertit perquè han sigut com coses per regalar. Quin millor regal que el meu temps, la meva paciència i la meva habilitat. I tot el meu amor, evidentment. La primera cosa que he fet és aquest... Us poso fotos. Aquest claue, que és el gatet del meu nòvio. Aquest peluche, que és pel meu nòvio, perquè és el seu cumple. I aquest elefant pot ser més cute. A mi aquesta d'Erasmus i li vaig donar abans que marxés i em sembla com un regal super bonic de dir jo no estic, però t'he fet un peluche perquè em sentis a prop. Així que
Ja està, no tinc més preferits. I res, espero que hagueu passat un bon estiu. Ja parlarem al segon vídeo de com agafem la rutina i tal, i ens veiem aviat. Adeu!